Artà en joc és la nova proposta de Ràdio Artà, un nou espai dedicat al món de l'esport. El jove Pep Toni Gomila, coneixedor del món esportiu i persona molt creativa, dinàmica i compromesa, en serà el conductor. Comptarà amb el suport essencial d'un altre excel·lent professional, Llorenç Terrassa, el nostre tècnic municipal. Volem el millor pel nostre poble. Artà en joc. Salutacions, oients de Ràdio Artà, benvinguts una setmana més a un nou programa d'Artà en joc. Som en Pep Toni Butler i doncs aquí amb vosaltres una vegada més i com sempre amb l'inestimable ajuda del responsable de Ràdio Artà, Tomeu Caldentell, que està al control tècnics. Hola Tomeu. Bones tardes. Com estàs? De moment bé, anem aquí fent hores, com sempre. Que raro. Que raro, aquí fent programa per allò de programa de l'art. Sí, no, mem, si no per això ja per mi que no. Com tu mateix. També tenim l'ajuda de l'Ajuntament d'Artà, el tècnic esportiu en aquest cas, que ens dona suport extern, i avui volem parlar d'una disciplina que feia molta estona que volíem parlar, que a vegades qualcú m'havia durat pel carrer i me deia i això no ho considera esport? No és vera. Jo ho considero esport, fa molta estona, i ara la convidada ja diu que sin cap, fa molta estona que intentaven tancar aquesta entrevista, però mostra de lo bé que les va és que no tenien temps per venir, en aquest cas, i és una cosa que en certa manera aglutina esport i arts escèniques és un mig, però per jo és esport. Si han pogut anar a les cheerleaders a les Olimpiades, això per jo és molt més esportiu, encara que les cheerleaders, per tant, encara més motiu. En aquest cas, avui xerrant de la dansa, i és per això que volem xerrar amb Maribel Sancho Orell, professora de dansa d'Artà. Bones, Maribel, gràcies per venir a la fi. Bones tardes també a tots dos. Gràcies per convidar-nos i disculpar, però és cert que tots els que mos escoltau tenen totes a rebó aquest dos, que fa molta estona que havien de venir. I sempre teníem hores de classe en aquestes hores, normalment és quan nosaltres tenim les classes i mos era difícil, però bé, hem fet un 8 i aquí estem. A la fi, som en el programa 98, que me diuen que ve a dir més, som en el programa 98, ja s'acosta el 100, com sabeu. Que bé, esteu d'enhorabona, els 100 programes no són fàcils, estem allà, estem a prop, ja podem... Enhorabona. Donem l'excusa a final del programa, no t'ho m'ha donat permís ara, a final del programa ho donarem. Però, si som en el 98, potser fa del programa 20 fàcilment, que encalçam, perquè passi això, perquè un pic que m'ho van seure amb en Tomeu i amb en Llorenç van comentar que això per nosaltres comptava part de la disciplina esportiva i va haver gent que m'ha dit com no pot dur això? No és vera. Ho volien dur, igual que hi ha qualque esport que encara no ha vingut aquí, que no és perquè nosaltres no vulguem, tot l'home està convidat a venir. De fet, això, encara en queda qualcun també que hem insistit diverses vegades i no han trobat la manera com poder venir. Ja anireu veient que no intentem que vengui tothom o que estigui representat tot l'esport de qualque manera. Així que anem a començar per qui no te conegui, que és molt difícil que sigui no te conegui. Perquè ja no només per això, fa molts anys que ets una figura pública d'Artà. Per qui no te conegui, qui és na Maribel Sancho? Bé, na Maribel Sancho és una persona que té 63 anys en aquests moments, que li agrada molt la cultura, que té una passió que és la dansa, i som artanenca de naixement, m'agrada molt Artà i disfrut de fer coses per Artà i sobretot sempre m'he mogut a dins el camp de l'educació i la cultura. Jo som pedagoga de formació, llicenciada en pedagogia i llicenciada en dansa clàssica pel Conservatori de Palma. Quasi res, I, bueno... Quasi res. La meva passió és la dansa i des de ball des de que tenc 6 anys i dono classes des de 18. Sí. Mare de Déu, quin currículum! Més després, per posar en cosa d'aquesta, dins el món de la cultura, has estat en el teatre anys i anys i anys. 12. Que sempre ha estat lligada i ara a part en el museu també, és a dir, perquè vos feu una idea de que avui sí que tenim qualcú que
mos pot xerrar de molts àmbits, venim a xerrar de la part esportiva, però també veurem que la part esportiva està molt relacionada amb la cultura, també. I tant, i l'educació. I en l'identitat, i en l'educació i en l'identitat que formen un poble. Exacte. Com xerrava ara fora de micros, tots volen que els d'Artà siguin els que hi ha dalt. Exacte. Però això no se fa des de dalt, se fa des de baix. Des de baix. Totalment d'acord, Pere Toni. És que si no començam a fer feina en els petits, no anam. No arribaran a dalt. No arriben a dalt, evidentment. Hem d'invertir en educació, en cultura, en esport, en tot el que són arts escèniques, perquè jo sempre he dit això, és una inversió, no és una despesa. És una inversió. Sí, ho dèiem fora de micro, i és una de les paraules que he lluitat més a dins el meu àmbit laboral. La gent que m'ho coneix sap que he estat a l'Ajuntament de Sant Llorenç més de 25 anys, 12 anys en el Teatre d'Artà. Sempre he intentat fer feina a dins la part pública perquè sempre he defensat l'educació pública i de qualitat i els meus esforços han anat sempre cap aquí. Llavors jo crec que sí, hem de partir des de la idea de que tot això és una inversió, no és una despesa. Si ho veig com una despesa, malament anem. És una inversió que fem en el futur dels ciutadans i ciutadanes d'Artà. Estic completament d'acord. El debat l'obrirem després perquè tenim moltes coses i molts de punts en què estem en comú, quan ja hem vist els primers minuts. Anem a començar pel principi de tot. Normalment sempre demanem com vas començar l'esport. A banda que diguem com vas començar a la teva disciplina esportiva, que en aquest cas és la dansa, en el teu cas, més enllà de la dansa, has fet qualque altra disciplina esportiva? Has tingut una vida esportiva fora de la dansa? Com vas començar? Conta-mos. No, jo ja vaig començar... Bé, jo ballava ball de bot, amb Marta Vall i Canta. Que també és esport per nosaltres, eh? Exacte. Ho deixant clar aquí. Sí, vaig ballar molt d'anys amb Marta Vall i Canta, i quan ballava amb ells va venir una senyora anglesa a viure a Artà que era ballarina i cercava nines per ensenyar-los dansa clàssica. I va venir un dia a ballar ball de bot i me va oferir començar a ballar amb ella. A part de lo que és la dansa clàssica, no he fet altra de part, m'agrada molt caminar, camino molt, la natació m'agrada molt, he nedat molt, però així a nivell com a esport competitiu, per exemple, no. I com a pràctica d'esport, la meva pràctica esportiva, la meva disciplina bàsica és la dansa, que és aquí on he dedicat més hores, i després l'altre, sempre que puc. Ara ben de donar la volta a les Corballes i he vengut a peu d'allà, vull dir, jo camino moltíssim sempre que puc. En això m'ho referien també, no tenia per què ser esport federat o competitiu, sinó en el cas de natació, ara el que tot dic caminar. Després també, en el final del programa, supos que m'ho has sentit, sempre ho demanàvem això, per tant, va bé que m'ho contit ja. I quan any tenies quan vas començar a la dansa, en aquest cas, la dansa clàssica, aquesta que m'ho has dit, que va venir aquesta senyora? 6 anys. Jo tenia 6 quan ella me'l va conèixer i crec que acabava de fer 7 quan començàrem a ballar. I què te du a dir, vinga, va, faré això, perquè clar, tu ballaves ball de bot, però no és, per molt que sigui dansa, no és el mateix estil, és una cosa com a més moderada, per dir-ho de qualque manera, més pautada, el ball de bot és un poc més, tot i que està pautat, és més improvisat, és més alegre, per dir-ho de qualque manera, que te du a dir, vinga, sí, vull fer això, i un pic que has provat, a dir, vull seguir. Sí, mira, jo tenia molt clar, jo he tingut una formació a nivell de família, molt disciplinada. Per exemple, jo ballava ball de bot quan ella, Nivon, li diuen Nivon Berchtold, aquesta dona te va venir que nostra, li va dir a ma mare, mira, he vist ballar la nina i jo m'agradaria, me va demanar, tu vols fer ballet clàssic? Jo no sabia ni què era. I va dir, que no ho sé, jo no ho conec. I ma mare va dir, mira, si ho vols provar, has de provar un curs. Si t'agrada, segueixes, i si no, no. Però un curs aguantarà. Sencer. I jo vaig dir, bé, provaré. I ho vaig provar, van començar un pit per setmana, ni t'imagines el que van fer perquè no tenien ni sala. Jo he ballat a damunt del Club Llevant, he ballat a la casa d'exercicis, he ballat, no te pots imaginar, si te digués els puestos d'Artà que jo he ballat, te faries creus. Això pot ser molt interessant. Quin és el lloc més estrany d'Artà en què has ballat? Així per ensenyar-me la pesca, no com a actuació. Jo he ballat aquí on és ara, a l'Hotel Nou, el Nema, que era la casa d'exercicis, fora llum. A les barres no n'hi havia, evidentment, i teníem unes cadires de braç de les escoles d'aquí dalt, antigues,
i nosaltres mos recolzàvem per ballar en aquelles cadires amb espelmes, perquè no hi havia llum. I música no en tenien, que te pots imaginar, ni bon feia na, per ballar, saps? Això és el més estrany que he fet. No vàrem haver de fer molt de pis perquè ni bon se va moure molt a través de l'inglès i va començar a punyir i al final, a poc, vàrem poder ballar, vàrem tenir llum i a poc després ens vàrem passar en el Club Llevant i jo què sé, vàrem anar a diferents llocs. Era més íntim. Sí, era més íntim. Era més clàssic, també, si ho penses. Sí. Era més clàssic, només me faltava calcular tocant el violí i ja ho teníeu. Ja ho teníeu. Exacte. Ara que està de moda aquests espectacles moderns, un concert de piano on tots són espelmes i aquest tipus d'il·luminació, vosaltres vau ser unes pioneres. Sí. Vosaltres vau ser unes pioneres. Jo ho dic, nosaltres en el final vàrem ballar de la manera més estranya que tu te puguis imaginar, però ballàvem i disfrutàvem. Li devem molt tenir bona en aquesta dona. Bé, jo suposo que sortirà l'entrevista, però que és gràcies a ella ara, quan se va jubilar, va cobrar una herència de son pare i sa mare i va pagar el parquet de la sala de dansa del saló d'actes del Teatre d'Artà del primer pis, es pagat seu, tot, 7.000 i pico d'euros, vull dir. Serenes. Això li hem d'agrair, també. Serenes. I ja arribarem a ella, anem a tu. Vares començar, vares fer el primer curs i sabeu que te va agradar. Molt, sí. Què és el que te va cridar l'atenció? Perquè quan en aquestes edats algú t'ha de cridar l'atenció. Ara, dia d'avui, potser sí que feim més coses, diu, bé, no me desagrada, per tant, ho segueix fent. Però quan ets petit, vols estímuls, tu que ets pedagog, ho saps? Què és el que te va dur a dir, i vull seguir amb això? Jo crec que sobretot va ser el coneixement de la música clàssica, que dins la dansa clàssica és un món que totalment jo desconeixia i la música me va atreure molt. I després la disciplina que te requereix la dansa clàssica. És molt disciplinada i això fa que te centris molt com a persona, no? I això me va treure i després un poc... Nivon, ella era li agradaven molt els al·lots i me'n motivava bastant bé, saps? I me va agradar molt. I per això, pues vaig seguir. Vaig seguir ballant... Un pi per setmana. Vaig seguir ballant un pi per setmana. Sí. Una vegada per setmana. Ballàveu... Quin tipus de dansa ballàveu? Clàssic. És a dir, ballet... Ballet clàssic. Ballet clàssic, totalment. No t'he demanat, ara faig un incís aquí, no t'he demanat, però consideres que és esport, m'imagino. Clar que sí. Clar que sí. No t'ho he demanat, perquè jo considero, no ho considero, però ara només falta que no hauríem de dir que no, i s'entrevista amb aquella cosa. No, és un esport, evidentment, clar que sí. I durant aquest temps que fa, des dels 7 anys fins a dia d'avui, creus que la dansa està més ben vista ara? Està igual? Abans estava més ben vista? No, jo crec que ara la gent la coneix més, perquè tenim més teatres que programen dansa, tant clàssica com contemporània, tenim més a la televisió veus més dansa, i jo crec que la gent la coneix més. En aquell temps xerraves de ballet clàssic amb la gent i no sabia que eren ballarins que anaven de puntetes, però poca cosa més, amb un tutú. I era el retrat, la foto que te fan, la ballarina, amb el tutú. Està molt estereotipat, no? Està molt estereotipat. Segueix estant a dia d'avui, als nou, o sempre ha estat així d'estereotipat? Jo crec que sempre ha estat. La gent associa ballet clàssic, sabatilla de punta i tutú. I és una disciplina que així com ara la dansa moderna, contemporània, està començant a estar manco, però se pot veure una mica feminitzada, és a dir, des de fora l'estereotip que xerram és per al·lotes. De cada pic hi ha més al·lots o encara segueix costant enganxar al·lots? Costa molt, no, segueix costant. Dins de dansa contemporània no tant, hi ha més al·lots, hi ha més homes. De cada vegada va més? De cada vegada va més. Dins la disciplina de la clàssica és més complicat. Nosaltres, per exemple, tenim una escola, ara avui en dia que tenim 86 o 7 alumnes, està molt bé. I a lo millor tenim 3 nins, saps? El percentatge és petit. El percentatge és molt poc. Jugam amb una... encara, desgraciadament, per exemple, nosaltres ens hem trobat, jo vaig tenir un cas d'un al·lot molt, molt bo, que tenia moltíssimes actituds per ser molt bon ballarí,
va ballar amb nosaltres un any, tenia 8 anys, varen fer l'espectacle de fi de curs, varen venir els seus amics a veure'l i no va tornar. Vull dir, és molt trist, però encara és així. Encara dins els mateixos al·lots el fet de que tu facis ballet o dansa clàssica o encara contemporani i així, però no vam... I mira que han fet pel·lícules molt bones, intentant formar cap aquí, però encara mos costa. La mítica Billy Elliot. I nosaltres, per exemple, aquí tenim l'Albert Garcia, que va sortir de l'escola d'aquí, que és d'Artà, que ha fet, ha ballat i és un al·lot que nosaltres pensàvem, després d'ell, motivarà i estirarà. No. Segueix costant, però jo tinc... Ara pegaré un vot, me perdoneu els oients, però ara pegaré un vot. Jo, aquesta sensació que he descrit és la mateixa que vaig sentir jo quan vaig fer teatre la primera vegada. Tot anava molt bé fins que varen venir de l'escola i després tothom te mirava res, tu fas teatre. Jo m'agrada que crec que era, de fet, l'únic nen en tota l'obra aquell any. Eren dos, no, crec que vaig quedar l'únic. De fet, l'altre se'n va anar a mitjan curs. I jo després vaig seguir fent teatre molt d'anys, però sí que n'hi havia que no s'apuntaven perquè me deien és que el teatre no m'acaba de fer, saps? La societat, en aquest aspecte, sempre ha estat igual, a nivell de mentalitat. És els darrers anys que han tornat una altra vegada per enrere. Què és el que passa? Perquè jo no entenc aquest sentiment de els al·lots no poden fer dansa no, perquè els meus amics se'n riuran. No entenc aquest motiu de que el percentatge sigui tan baix en el vostre cas. Jo tampoc, però jo no, potser no ho sabria explicar molt bé, però penso que, per exemple, han fet un gran vot en positiu a nivell de famílies, perquè sí que és vera que les famílies han evolucionat molt i dins el nucli familiar s'intenta coeducar per igual, a nivell d'escola també, però després a dins el grup d'amics encara no hi ha és més fort la pressió dels amics que el que és el nucli familiar i l'escola. Encara els amics guanyen i com el que tu dius, després te venen a veure i diuen i tu fas teatre. I dins el teatre encara jo penso que ha fet més via per bé. Sí. Hi ha molts de nens que fan teatre, hi ha molt més dos sexes, però a dins la dansa mos costa molt. Hi ha molt bons ballarins, hi ha gent que ha fet molt bona feina i jo que sé, per exemple, Nacho Duato, jo trobo que és d'una de les persones que a nivell divulgatiu ha fet bé, és tot i per tot perquè hi hagués més nins a dins les escoles de dansa i ha contat la seva vida, els seus problemes i la seva manera de superar-los i tot el positiu que li ha reportat el fet de ballar i així tot encara costa. I la meva pregunta és per què? Perquè si, per sort, ara també ens podem ficar un poc dins aquest tema, després tornarem cap on volia dur l'entrevista, però ara crec que és bon moment. Ara aprofitant que va ser el 8 tema, ara fa poc, en el cas de molts esports s'ha aconseguit que la secció femenina augmenti, per exemple, el futbol femení. Per sort, està pujant, que aquí sempre són defensors del futbol femení, hem estat del primer dia, bàsquet femení, enguany crec que la federació, crec que va penjar dia avui, de fet, la federació espanyola havia batut rècords, superant crec que com un 15% les dades de l'any passat, en nombre de fitxes. A poc a poc aquests esports que estan més masculinitzats, entre cometes, s'estan obrint molt cap a la part femenina. Com és que la societat no s'està obrint la part masculina aquesta cap a la dansa o cap a el teatre o cap a aquest món? En el vostre cas és ballet, però a la contemporània ara s'ha començat a obrir i costava. Per què no s'acaba d'obrir la societat cap a aquest costat? No ho sé, jo el que penso també és que tal vegada se necessita una sensibilitat un poc especial, saps? Ara de millor diràs, bueno, no, això no tothom serveix. No, però és que no tothom serveix per tot. No tothom serveix per tot. Jo crec que tu has de tenir una sensibilitat cap a la dansa, cap a la música, cap a les arts escèniques. Si t'hi fixes, la gent que estan a dins aquest món, diguem, entre cometes, ampli de les arts escèniques, són gent molt sensible, són gent que tenen una formació
no sé, musical, moltes de vegades. I també una altra cosa que també penso és que hi ha molt de desconeixement. Moltes de vegades els pocs alumnes que nosaltres tenim a nivell general, i a més ho sé també d'altres escoles de Palma, que n'han xerrat moltes de vegades, el desconeixement. Els que hem enganxat han vingut a veure una classe i han quedat, perquè els ha encantat. Això és el més important, però disfruten i te diuen, però no vull ballar damunt l'escenari. Llavors, bé, anem-hi a poc. I si les conserves, quan fan el vot de l'adolescència, després sí. Però tot el que és de 7 en els 15, 16, a les costes, doncs clar, de 7, de 8, de 9, ells ja penses com un adult i dius, no, jo realment això m'agrada, jo vull tirar per aquí i vull ballar en un escenari, no hi ha cap problema. És que això també m'ho han donat compte xerrant amb molta de gent del món de la cultura, de que en el ball de vot també passa. Veus? I el ball de vot ho tenim molt més normalitzat i abans era molt més masculinitzat. I ara, tant les dues que tenim nosaltres com les altres agrupacions que veus, no fins que són més grans que tornen els al·lots. Jo, per exemple, el meu germà sempre ha ballat, però els que van començar amb el meu germà a ballar no n'hi ha cap que balli ara de nin. De nines sí, però de nin no n'hi ha cap. Però després de muntes 25, 26, se reenganxa la gent. Tornen. Se reenganxa la gent. I clar, ara en el ball de vot, per sort ha pegat aquesta vena de mallorquinitat que era necessària i s'està recuperant el ball de vot i en el ballet, el que tu me dius, falta potser aquesta vena de qualcú que em feia de vull tornar al ballet, vull tornar a la dansa clàssica, no ho sé. No, també és una pensa que si tu fas com a esport no competitiu, que és escàs, i tu ho fas perquè t'agrada, tu pots ballar un pic o dos per setmana. Si tu te vols dedicar professionalment a la dansa, és molt dura. Sí. Són 10 hores cada dia. I 7 dies a setmana. Llavors no hi ha tanta de gent. Però és el que tu dius, que per exemple, en el ball de bot, quan jo vaig començar a ballar ball de bot a dins el ball i canta, nosaltres érem 2 nines per un nin. Sempre havien de fer les coreografies en son nin enmig i les dues en el costat, perquè no hi havia. No podíem fer parelles perquè no n'hi havia, saps? I llavors, ara això ha canviat, més normal, saps? Sí, no. Ha anat beníssim. Xerram en positiu, sempre. Xerram en positiu. Això ha canviat. Nosaltres, a dins el món de la dansa clàssica, és diferent. També penseu que jo estic xerrant un municipi, una illa, situant a xerres de París o de Londres, o te diré, totes les grans companyies tenen grans ballarins i tenen 50-50 pintura, vull dir, hi ha molt de l'or. Clar, però perquè estem xerrant de cèl·lit, estem xerrant d'un nivell altíssim. Estem xerrant de cèl·lit, de lo que és el primer nivell. Exactament. I ara ja sí que recondueixen de vista una vegada cap aquí, perquè seguirem, ens sortiran molt més de debats en aquest cas, però tu vas ballar molt d'anys, i què és el que te fa fer la passa a voler ser també mestre de dansa? Perquè n'hi ha molts que volen només ballar, n'hi ha molts que intenten ensenyar i no serveixen, perquè n'hi ha que ballen molt bé i no saben ensenyar. Això sempre ha passat a tots els esports. Tu què és el que te dua? També vull ensenyar dansa. Bé, perquè jo vaig fer a Nivon aquí fins que me'n vaig anar a la universitat, havia fet els 18 anys, allà vaig entrar al conservatori, els primers 2 anys vaig anar a examinar a Alicant, perquè aquí no examinaven, me vaig examinar fins a 6è, i jo, clar, feia pedagogia, clar, m'ha agradat molt sempre la part formativa, i jo anava al conservatori, bé, jo vaig tenir també uns anys d'estudiant durs, perquè jo duia tota la carrera de pedagogia i a la vegada feia els graus que te fan fer, perquè per ser professora de dansa, o per acabar la carrera de dansa clàssica has de fer fins a quart de solfeig, història de la música, història de la dansa, i jo feia 5 hores de classe cada dia en el conservatori, de dilluns a divendres. Més després la classe de pedagogia. Més tot de pedagogia. I clar, i en aquests moments vaig conèixer també, jo m'agradava molt la pedagogia terapèutica, tot el que és els nins amb deficiències, i vaig conèixer la dansa teràpia.
mira. en Marià Foods. Molt interessant, també. Sí, i vaig començar a fer feina en nins d'educació especial, que diguem, ensenyant psicoballet en el centre de síndrome, en nins amb síndrome de Down. I vaig veure que això m'agradava. Llavors, aquí a Artà ni Bon havia començat a tenir una família, a tenir lots i no podia seguir donant les classes, i me va dir, mira, vols mirar de començar en jo a donar classes a veure com te va? I vaig començar i vaig veure que m'agradava molt. Jo sempre dic que els al·lots, però jo són l'aire que respir. Jo sense els nins me donen energia, me donen vida, necessito els al·lots. I vaig veure que m'agradava molt i vaig començar a fer, a part dels cursos el que són reglamentaris de dansa clàssica, per formar-me tècnicament vaig començar a fer cursos de pedagogia de la dansa. Mira. I és molt interessantíssim. I vaig anar a Madrid a fer coses amb l'altre que li deien Maite León, que feia psicodansa, i me vaig moure cap aquí i és que m'apassiona. A part que també jo pensava que jo, el que era ser ballarina professional en pla espectacle, i no m'estirava tant, perquè t'havies d'anar fora. T'estirava més la part formativa que no la part teva de pràctica. Exacte. Que quan formes també practiques moltíssim, però és d'una altra manera. Sí, i tant. I penso que jo vaig rebre classes de professores que n'hi havia, que jo pensava, com es pot donar classe a aquesta dona si tenia 80 anys o 70 i pico? Però bé, les ballarines tenen com una força que jo dic, no sé molt de traïm. Això ho dus de dins. Jo crec que això se te fica de dins, ja ho dus dins l'ADN. És un do. Ja forma part de la teva manera de ser, crec. És a dir, això crec que tothom que sent una connexió especial amb el seu esport, se li acaba incrustant de dins, veus aquesta gent que, jo què sé, encara veus les pesqueres i veus que gent que han guiat o que potser van ser els primers jugadors que vau alertar, i a dia d'avui encara li sents xerrar i dius tal. I això ho veus a tot. És una passada. Els actors aquests que fan, que te toca més a la teva part, però que fan fins al darrer dia de la seva vida pràcticament segueixen fent funcions, és vera que baixen el nivell de número de funcions, però que segueixen fent funcions perquè ho dus de dins. Quan algú t'apassiona crec que passa a formar part de tu. Sí, totalment d'acord. I com recordes aquests inicis teus aquí ja a lo que és aquí a Dansa Artà, com a mestre? Perquè clar, tu estàs formant tot, com recordes la primera classe, vinga, va. Mos hi posam? Anem. Sí. Bé, jo havia fet psicomotricitat en el nin de 3, 4, 5 a l'escola de Sant Salvador, i després vaig començar en nines bastant 6, 7, 8, petites. Clar, eren moments que no hi havia tanta oferta de lo que eren activitats extraescolars. No, ara ja en xerrarem després. Ara tenim el problema a l'inversa, però molt gran el tenim ja. No sé ni què te refereixes. No sé ni què te refereixes. Jo sé que tu... No sé ni què te refereixes. Si és cert que tu s'ha de quadrar horaris és tremendo. No me posis aquest dia perquè tenc ball de bot. No me posis aquest dia perquè tenc acrobàcies. No me posis aquest dia perquè tenc bàsquet. I dius, mare meva, quan jo vaig començar, hi havia ball de bot i dansa clàssica, és que no hi havia gaire com més estar a nivell d'aquest món, saps? I clar, jo ho record, però beníssim. Les nines venien supermotivadíssimes, no fallava mai a ningú a classe, els pares les tenien sempre damunt. Jo vaig fer molt d'anys classes a Artà i a la Colònia Sant Pere, i tenies aquell grup de pares que sempre estaven pendents de han de fer, quan faig el fi de curs, quins vestits han de fer, que necessites, tal. Ara, és que, ja en xerrarem, però clar, jo és que no sé, van com a motos duent els nins d'un costat a l'altre, que jo a vegades els admiro i dic, no sé com fareu, però bé, és un altre temps. És una altra manera. Una altra manera. Sí, no, és un problema seriós. Sí, ara és difícil. Estic completament d'acord. Nosaltres xerram aquí sempre de la importància de tenir referents. Molt imaginant que tu, Nibon, va ser el teu referent. Però clar, com tu ara has anomenat, xerraves d'en Albert, com d'important ha estat també en Albert? Perquè tu vas tenir l'oportunitat de formar-lo, m'imagino, i has pogut seguir tota la seva trajectòria.
com d'important és també tenir una figura que per desgràcia no vos ha duit a més gent de gènere masculí, però potser de gènere femení sí que haurà estirat algú. Sí. Com és important tenir referents? Bé, jo crec que és molt important tenir referents. Jo sempre dic que un bon referent fa que el teu camí sigui un o sigui un altre. Si tu tens un bon referent, arribes realment aquí on tu però jo me'n record que en Albert, per exemple, el primer dia que va venir i se va parar a la barra, ell va dir, jo vull ser ballarí, devia tenir 12, 13, i jo li vaig dir, mira, és que ho veus quan les coses, dic, bueno, mira, tens actituds físiques, el que no sé si tens mentals, jo no ho sé, Albert, has de ser tu, perquè la vida de ballarí és molt dura i has d'estar disposat a fer moltes hores, molta feina i que això sigui la teva vida. Tu estàs disposat? Sí. I bueno, jo crec que Albert va ser una de les persones que més clar va tenir, que li era igual totes les hores que hagués de fer, que de fet les va fer, després va passar els exàmens del conservatori, després se'n va anar a Barcelona, jo tinc moltes anècdotes molt guapes d'ell, venguent en tren d'aquí on ballava i després se'n havia d'anar a l'altre punt de Barcelona i mos telefonàvem i en pla, com ho dus? Bé, però F4, no sé com, saps? I el veig que era adolescent, és que era molt jove, també ell va tenir molta sort de tenir el pare i mare que tingueren, que això és una altra cosa importantíssima en qualsevol esport, tenir una família darrere que és en tot moment, que en el teu moment de dir, no sé si aguantaré la pressió, les tens a darrere. I record que xerràvem i després veia son pare i va dir, me va telefonar i tal, i tu com el veus? És que s'ha acabat de cansar perquè s'ha agafat d'hores i no sé què i tal. I mira, jo crec que és importantíssim tenir un bon referent i una bona persona en la qual també dialogar i compartir. I ara on és n'Albert? No, n'Albert ja té... Sí. Té 35. Sí, sé que és un poc més petit que jo en tenc 37, no tenia 35, 34, coses així. Sé que és un parell d'anys menys que jo. No, ell va tenir una lesió en un genoll. Sí, ell va tenir una lesió important a un genoll i ara dona classes, però no balla, dona classes de ioga, el pot seguir per Instagram perquè fa moltes coses de formació més que res en ioga i en classes de dansa i això, però no balla, té un genoll malament. I abans de fer aquesta pausa, aquest breu descans, anem a xerrar ara hem xerrat de les importàncies de referents, hem xerrat de Albert i tot això. Com d'important va ser per tu, Nivon? Mira, l'altre dia encara varen dinar juntes, perquè té ara 78 o per aquí, i encara és per aquí, està per Cala Bona, i varen dinar juntes i li vaig dir, mira, mai te pagaré el que has fet per jo. Vull dir, obrir-me la finestra en aquest món, per jo va estar, bé, no li podré pagar mai, la veritat, tu pensa, fa 55 anys que una persona mos dugués a un municipi com Artà, mos donàs a conèixer el que és la dansa clàssica, és que jo, si no hagués estat per ella, segurament no hagués coneguda, no hagués conegut el ballet, no hagués seguit per aquí, saps? I jo li dec moltíssim i tot. I crec que Artà també, perquè gràcies a ella va parar a la base en molta gent de la meva generació, que no només jo anava amb ella, i després és vera que només vaig seguir jo, però després han fet que hi hagi hagut tota una generació, jo ara tenc nines, que jo ja he tingut les mares. Jo com que a mi em diu, no, que la meva mama ja va venir amb tu, i jo dic, uau, és vera, tu ets la vida aquella, tal. I jo crec que això, no només jo, però sinó Artà també li deu, i després el fet de que mos regalàs, perquè clar, nosaltres ballar damunt ratjola és molt dur, i a més t'espanya molt els genolls, i ell va dir, s'ha acabat tot d'una que pugui, hem de fer una inversió i tal, i quan mos va per adequar la sala d'estat d'Artà, que bé, no? Li van fer una mica de festa i tal, no? Però Artà també crec que té molt que agrair-li a aquesta dona. Clar, també ara torno a pegar el bot en el mes de març en el que estem, va ser una pionera. Sí.
Ella va ser una pionera completament. Pionera, totalment. Perquè aquí ni se projectava mai que arribés el que va arribar. Que va, ella se'n va anar al Club Llevant, i li va dir al president del Club Llevant, que era el Club Llevant en aquell temps, era que organitzava totes les activitats socioculturals, que diguem, i esportives, i li va dir, és que vull fer classes de ballet, i me'n recordo que ell sempre quan que van dir, què? Què dius, saps? I ella va dir, no, jo és que m'agradaria, és igual, jo no necessito massa cosa, només si me trobava un espai, bé, te cercarem un lloc, saps? I al final va ser a través del club que ella va poder fer tot el que va fer. I va fer moltes hores, Ho crec. Venia de la Font de la Cala, tota sola, va venir que està embarassadíssima, ploguent, i ella no em deixava mai una classe, això jo ho he après d'ella. Jo he fet classe en calentura, el ballet clàssic te dona una disciplina que no sé els altres esports perquè no els conec, però si tu la tens molt interioritzada, t'exigeixes molt a tu mateixa. Jo sempre li dic a la nina, no competim amb ningú, competim amb nosaltres mateixes, tu has de competir tu. Si tu pots arribar fins aquí, arribes, i quan pugui arribar fins aquí, arribes. I després això t'exigeix una disciplina molt, molt fèrrea, vull dir, tu has d'estar en forma, tu has de menjar bé, tu has de dormir bé, perquè el nostre cos és feina que feien servir per ballar. Si tu tens el cor malament, no? I així tot, tenint el cor malament, ella me va ensenyar que una classe no se deixa, i sobretot si tens alumnes. I jo he anat a classe feta pols, i he fet tota la classe, vull dir, no? I això jo crec que no té preu. Coratge, va dir que ell. Coratge, va dir que ell, sí. I ara fem un breu descans, perquè també és important els descansos a la dansa, i tornant d'aquí uns instants a Artant Joc. Fins ara!
I ja tornant aquí a estar en joc, i ara diré algo molt estereotipat, però en Tomeu espia i RLB l'ha fet bé o no l'ha fet bé en espia i RLB? Molt bé. L'ha fet bé. L'hem fet ballant. Necessita mejorar, això que te portaven antigament. No, perquè no ho sabeu, però han muntat una barra aquí de fora en el passillo i ara ja tothom del viver d'empresa fent ballet aquí de fora. Igualment qui ho fa millor. I en Tomeu, espia millor RLB... Li costa un poc més, no estàs equilibri. Perquè és de puntes, Tomeu, de puntes. No, les xavades que tocava. Ja el meu físic ja no m'ho fer moltes coses. I ara que no m'ha dit això del físic, i al final el que tu havies comentat abans, com d'important és també l'alimentació a la dansa? Perquè sempre xerrant que és molt important menjar bé per tenir una millor salut, ja a nivell higiènic, és a dir, no a nivell competitiu, tan sols, sinó a nivell higiènic. Com d'important també és a la dansa, per exemple, haver menjat abans d'un ensaig o després, com funciona? No, és importantíssim l'alimentació, molt. De fet, jo em faig riure molt de les nines perquè jo sempre les recomano molt que mengin plàtans, perquè el plàtan, com tu saps, és una energia que te dona una energia ràpida. El potassi. I clar, si no tens energia, malament. I és molt important, en el final, menjar bé fa que el teu cos estigui bé, que les teves neurones també, i estiguis centrat, i el ballet necessita molt atenció plena, el que ara està tan de moda que xerren del mindfulness, i tu ho necessites que quan estiguis ballant estiguis a dins molt el que fas, no? I si tu no has dormit bé o no has menjat bé, llavors no balles com toca. En el final, darrerament, també t'he de dir que és una cosa que jo ho xerro molt amb els pares, perquè jo he notat, no me demanis el per què, perquè tampoc el sé, però que els infants, darrerament, jo tenc grups de nines que tenen l'energia molt baixa. Se cansen molt, no aguanten, el físic no els aguanta. És que això t'anava a demanar, és a dir, com aconseguiu algo tan disciplinat i tan sobreviure a l'època on impera el dèficit d'atenció d'aquesta manera? Sí, pues mos costa moltíssim. Mos costa moltíssim perquè les nines, jo penso que avui en dia fan massa activitats. No, així com és vera que a Ventura en el meu temps hi havia massa poques activitats, però és que ara han passat a un cremull d'activitats i no trien, elles volen anar per tot, i llavors, clar, jo tenc nines que han d'anar de música cap a teatre i de teatre cap a dansa, o al revés, que de dansa han de sortir un quart d'antes perquè han d'anar a tocar el violí, jo què sé, vull dir, és una cosa que és un estrès, i si damunt no han menjat suficient proteïna, suficient tot, llavors, esclar, hi ha una mancança i t'arriben i diuen, ahir, precisament, jo faig classe dilluns, dimecres, i ahir nines de 9-10 anys me demanaven a veure si l'any que ve podrien canviar les classes que no fossin en dilluns, perquè no sé, els dilluns estan molt cansades. Això crec que passa a tots els esports, eh? Sí? A tots. Jo no sé si és que el cap de setmana, en vez de descansar, descansen més poc i mengen més malament, no sé què té. Jo crec que és que va tot sumat. Crec que com que tenen aquesta rutina de que fan tantes coses, que ara també te vull demanar una cosa al respecte d'això, però que fan tantes coses, com que cap de setmana potser tenen més buit, entre cometes, com que potser se les altera el ritme de vida i, clar, dilluns és el dia de tornar per poder seguir la línia i no poden pujar a la costa. Exacte. Sí. I ara el que diu que les nines volen fer tantes de coses, fins a quin punt són les nines i fins a quin punt crec que són els pares i mares també que li volen apuntar moltes coses, perquè jo m'he trobat dos casos en el bàsquet, que és aquí on m'ho moc jo, m'he trobat dos casos, m'he trobat lots que són ells que demanen per anar quasi esports que ni existeixen, qualcun ja m'han demanat per punt de curling, que en xerràvem la setmana passada, i n'hi ha qualcun que són els pares que te demanen menys si poden apuntar res més. Sí, jo també m'he trobat en aquests dos casos. Jo crec que hauria d'haver un equilibri que no hi ha. I també el que no hi ha en aquest moment jo crec que és una constància. Per exemple, nosaltres en la dansa tu has de fer molta feina en els primers nivells per posar el cos bé, perquè tinguin aquí, perquè aguantin l'equilibri, sobretot si després quan comencen a fer en els 9 anys d'iniciació les puntes, has d'haver fet una feina prèvia molt gran
que requereix molt d'esforç, tant en el professorat com a l'alumne. I llavors el que passa que de vegades, com que no hi ha aquest equilibri i els pares no, arriben en el punt de 9, 10, 11, que és quan haurien de dir no, tu ara, tot això que has après, ara recolliràs un fruit i veuràs com ara, en poc temps, perquè fas un clec, balles de puntes i balles més bé, llavors és en aquell moment que la nina diu ai, però és que jo també vull anar, jo que sé, ara m'ho inventa, vole, jo me vull anar a natació, i no sé què, i els pares diuen, va, bé, t'apuntam a natació, i tota la feina que tu has fet, ja se perd, les endú el vent, i aquella nina se'n va a natació, i dius, però en sèrio que no podeu fer aguantar 2 anys més o 1 any més perquè després elles, jo després me passa que les que han aguantat tenen 15 anys, 16, després se'n van a Palma a estudiar i quan acaben la carrera tornen. Ara tenim nines, per exemple, que després en xerrarem, perquè ja no són totes soles, ara tenim una escola més gran. Arribarem aquí, però vull dir, ara tenc nines que ja han fet la carrera de magisteri o d'arquitectura o de no sé què, han acabat i ara tornen a ballar nosaltres en les adultes. Clar, recueixes aquest fruit, però si quan tu has fet 6-7 anys, llavors és un moll, dius, en sèrio, i clar, jo crec que hauria d'haver un equilibri familiar i seure's i dir, bé, va, tu què vols fer? Perquè quan una persona ha ballat 6 o 7 anys i balla de puntes, és una llàstima que després molli pensant, però és que ara va molt a modes també, jo ja he passat moltes fases a estar, la fase del total dance, ara tenim la fase de les acrobàcies... Tornava a demanar. I anem fent fases. M'ho pot contestar ara, t'anava a dir, com és conviure amb... Ja no en les altres activitats, que xerrem de les altres activitats, però com és conviure amb el que serà en la contemporània, que se va posar de moda un temps, ara s'ha com estabilitzat, sempre té menys manco la mateixa gent, i ara les acrobàcies, que és l'hora encantat, que també, entre cometes, ocupa un poc l'espai de la dansa, també a nivell de disciplina, a nivell de tal. Com és conviure amb coses que constantment surten a dins un mateix espai, perquè la gent és limitada. Sí, és molt complicat. És molt complicat, sobretot a l'hora de quadrar horaris. I fa que hi hagi molta de gent molt dispersa, jo penso. Jo crec que Artà, en la gran activitat, en el gran ventall d'activitat que té, si tinguéssim més equilibri entre les famílies i els alumnes, a l'hora i més constància durant al llarg del temps de mantenir una mateixa disciplina, tindríem molt més gent d'èlit de la que tenim. No mos passa això perquè tenim un ventall tan ample d'activitats i no hi ha aquest equilibri i tenim nens que voten d'una activitat a l'altra, i al final com que es pipellen de per tot i no acaben d'aprendre res bé, i això per jo és un error, saps? Com ho fem? Pues molt difícil. Nosaltres al final sempre fem una reunió introductòria a principi de curs i els explicam als pares. I jo sempre, quan venen i me diuen, és que no tornarà, perquè tal, val, cap problema. Vull dir, vosaltres decidiu. I nosaltres, com jo que fa, des d'avui que dono classe dins Artà, ja he passat totes les fases. Ja he vist el boom de... jo què sé, és que n'hi ha hagut tants de... I seguiran. I seguiran. Els darrers era Total Dance, que va ser com un boom de Total Dance, ara és de les acrobàcies i aniran passant. Però jo penso que nosaltres, com que tenim l'escola unes idees i un professorat que té una línia de feina molt clara, que la gent que mos segueix mos coneix, doncs ja està. Nosaltres l'escola creix per qualque cosa deu ser. I vos passa molt que hi ha qualque, en aquest cas Nina, perquè Nina ja m'ho has contat el tema, que venen a la primera, la segona, la tercera classe i la quarta ja no venen, o passa molt poc? Passa molt poc. Nosaltres deixem 2 classes que venguin a veure-ho i a provar. I després, si les agrada, segueixen. I si no, no. I normalment queden. Mos passa més que de vegades queden i fan això que t'he dit, fan 3-4 anys molt bé i després arriba un punt que ho deixen per altres històries. I quina és l'edat perfecta per començar a aprendre ballet? Nosaltres fem classes a partir dels 3 anys, 3-4, i fem 3-4-5 seria com a introducció en el ballet, i després 5-6, 6-7-8 és iniciació,
i després de 8 per amunt ja fèiem introducció a puntes i tenim iniciació i 4 nivells més. L'edat, ja bé, jo dic que com més pren millor, però 5-6 basta. Ara 3-4 nosaltres en feim perquè fas introducció. I ara anem a rompre un estereotip, a confirma el do. Sempre a totes les classes de dansa s'ha de dur tutú? O és estereotip? És estereotip. És estereotip. És estereotip. Nosaltres realment no venen en tutú a classe. Nosaltres fem classe en roba còmoda, amb malla i calces i sabatilles de dansa. I el tutú normalment el solen voler dur damunt l'escenari, els ho deixen dur. Sí, sempre les motiva molt que... El demanen més elles que l'altre... Sí, cada any quan veus Fidu Curs diu i durem el tutú? Sí, però és un estereotip. Sí, no. Aquí m'agrada rompre aquest tipus d'estereotip perquè sempre se té una imatge preestablerta de tot. Sí, i no. I no és així. Però se m'ho fica alguna cosa dins del cap i no sortim. Abans xerraves de lo difícil que és arribar a l'èlit de la dansa. Ja m'ho has explicat que són unes 10 hores diàries, 7 dies a la setmana, tal. I ja, que m'ho has dit això, t'ho vull demanar, hi ha un màxim de moviment possibles? O sempre se'n poden acabar inventant o aprenent de nous? Sempre se'n poden aprendre. Les coreografies són infinites i els passos de dansa clàssics són infinits i les combinacions encara més. Jo, mira els anys que fa cavall i jo n'aprenc encara. I jo encara moltes vegades dic, aquest, jo no l'havia vist cada vegada, dic, man, qui el va fer i tal, i com l'ha combinat? No, és infinit. No n'hi ha un número exacte. No, era una... Sí, és infinit. I per una persona que vagi a veure un espectacle de dansa, necessita tenir un mínim de coneixement cultural artístic o no necessari per entendre el que vol transmetre l'autor, director o directora de l'obra? No, jo crec que no és necessari. Crec que t'ha d'agradar i és evident que com més en veus, més t'agrada, i és evident que si tu tens un coneixement previs, veuràs tècnicament coses que pintura una persona que no té aquell coneixement no ho veuràs. Tu diràs, ostres, m'ha agradat que ha fet moltes voltes, i tu diràs, ostres, és que aquesta ha fet 32 fueters, i això és moltíssim, saps? Que el fueter és una manera de voltar, saps? T'anava a dir, si expliques que el fueter... No, però jo sí que ho sé, però... El fueter és una manera de voltar, exacte. Ja ho sabem. Ho sabem perfectament. És que són molt bons alumnes, aquests dos. Sí, nosaltres estem a tope. I ara, per la gent que molt escolta, que ja sempre és un públic més gran que nins o nines de 3-4 anys, a quina edat dius, home, si no l'has après... Ho tenen complicat per aprendre-ne, de ballet. No, a veure, depèn de quins objectius tu te marques. És a dir, si tu fas ballet per sortir damunt un escenari, te diria, mira, hi ha una si no és de 7, de 8, de 9 no has fet, això ja no. Però si tu, el teu objectiu és disfrutar de ballar, jo sempre dic, bé, no sé si ho heu vist per les xarxes, que ara hi ha molta gent xerra dels cignes platejats, que són gent de tercera edat que s'ha parat de fer ballet. I no hi ha una edat, tu disfrutes de ballar i disfrutes de conèixer el teu cos i disfrutes de veure com mantens una activitat, una forma física amb música en coordinació. Ja sempre dic que clar, és que el ballet t'exigeix coordinació, t'exigeix equilibri, t'exigeix tantes coses, atenció plena que hem xerrat abans, i tot això, és salut, al cap i a la fi. Vull dir, ho pots fer tot fins que puguis. També encara mos podrem parar tu. Encara això mateix podem moure tu. Encara, sí, m'ho pensaré al final del programa. Encara així mateix. No, de fet, jo particularment i a l'escola hi ha molta gent adulta que m'haurà demanat per poder començar a fer classes de clàssic per adults. Però no tenim hores a la sala suficient, perquè desgraciadament no tenim una sala que només l'utilitzen nosaltres, una sala compartida, i llavors no tenim tot el temps que volem la sala i hem de fer
equilibris. Que de fet la sala, ara m'ho ha apuntat Antonio, la sala se diu Sala Ivonne. Sí. És a dir, el Manco se va tenir aquest detall, que Manco en aquest cas. Quant d'alumnes heu dit que teníeu? Bé, nosaltres a l'escola tenim dues disciplines, la dansa clàssica, dansa contemporània. Dins dansa contemporània hi ha dues professores, na Lluïsa Ortiz i en aquest moment na Neus Andreu, que substituïen a Roser perquè ha estat mare, i després dins la part de dansa clàssica són les Maribel Sancho, Maribel Schultz, i tenim, ara som 84 alumnes, n'hi ha que només fan una de les dues disciplines i n'hi ha que fan les dues, que això és l'ideal, si tu pots fer les dues disciplines, i fan el departament de contemporani i el departament de clàssic. Adults, hi ha un grup de més 15 també, i adults estem xerrant de 7 anys fins a 40. Llavors l'escola va fent cosetes. Tenim un objectiu molt clar, que és donar a conèixer la dansa a dins Artà també, no? I sortint de fora. I anant fent actuacions, hem fet per Nadal, vam fer una actuació en el convent, amb motiu de les festes de Nadal, que vam ballar a Tchaikovsky, la marxa de Radetzky, típiques nadalenques, i després per lo que... Qui pot anar a Viena pot entrar en el convent. Sí, també. Era la idea de fer, vàrem omplir de goma en goma i una gentada. Sí. Després vàrem fer col·laboracions puntuals amb l'Escola Municipal de Música, que també quan fan qualque cosa nosaltres fèiem una Nadala, normalment. Sempre fèiem un fi de curs en el maig, solen celebrar el Dia Internacional de la Dansa. I després, un poc en l'Ajuntament d'Artà, gràcies a que ens cedeix l'espai, pues nosaltres el que fèiem és tenir nins de serveis socials, que també venen a ballar. I, bueno, és això, feien reunions quinzenals a les profes, intentam tenir uns objectius, tenir unes activitats, avaluar, i, vull dir, funcionar com a escola, no com a activitat extraescolar suelta aquí al mig. No, molt bé. T'abans adelantat perquè t'anava a demanar per les teves companyes de feina, que sé que no ets tu tota sola. Sí. Totes han estat alumnes teves o n'hi ha alguna que no? No. De contemporani, per exemple, jo no els he tingudes. Jo contemporani he fet qualque curs, perquè clar, quan tu t'agrada el ball, en el final també intentes conèixer altres maneres de ballar, no? I vaig fer claqué, uns anys vaig fer, però no sé donar classes de contemporani, evidentment. I contemporani nosaltres el vam introduir aquí, ja deu fer més 10 anys, I sí, no, les professores, l'única que ha fet classe en jo és la de clàssica, és la Maribel Schultz, que la Maribel sí que va començar en jo quan era petitona, devia tenir 3-4 anys, 5 com a molt, i va seguir en jo, després ha fet la carrera de magisteri, ha fet educació infantil i ara du les petitones. Ella sí que ha estat alumna meva. Sí. Molt bé. Què suposa per tu tenir, en aquest cas, la Maria Bel, que tu l'has ensenyada des del primer dia fins ara, dia d'avui, que és la teva companya de feina? Ui, una alegria immensa i una satisfacció, és que no hi ha paraules. Veure que no s'acabarà la dansa clàssica perquè la Maribel l'ha agafat amb molta il·lusió. Jo crec que el que deim que és molt important quan tu tens uns objectius clars, intentar que qualcú segueixi. En Ivonne me va donar a conèixer jo he donat a conèixer a Maribel i que la Maribel ho doni a altra gent, perquè això segueixi, perquè jo sempre dic que la dansa és una manera de viure, si ho tens com a passió és un do que tens de dins i jo trobo que el do l'has de poder donar a altra gent, no? I al cap i a la fi la satisfacció més gran que tu puguis tenir, que no s'acabi quan tu acabis, sinó que això segueixi. I això, és que la Maribel va volgut agafar, i que de fet hi ha moltes nines, com ara pensen a Laura Gomila, per exemple, o a Caterina, que també, no sé, moltes de les que han passat en jo, que han confiat en jo i que han vist que la dansa els ha ajudat moltíssim,
i me confio en les seves filles, perquè això me va anar bé, llavors vull que les meves filles també ho coneguin i que hi hagi nines que fan la carrera per més pues tornin. Això jo crec que, no sé, jo estic contentíssima, no puc demanar res més, sempre ho dic. Això, no, i a més, és guapíssim que jo que sé, t'aturin pel carrer i te diguin ai, mira, l'altre dia me varen xerrar que ho vareu fer fi de curs i vaig venir a veure vos. No ten ningú que balli, però com que m'agrada tant, vaig venir a veure vos. Ja dic, bueno, mira. No, està molt bé. Sí, i ara ser de dansa contemporani, crec que també dins final de maig han d'anar a ballar a la residència, per donar-ho a conèixer a la gent major, intentant fer sortidetes. Sí. I per qui no ho sàpiga, que en aquest cas jo sí que la sé la diferència, i ara no és per aquest cas sí que la sé, quina diferència hi ha entre clàssic i contemporani en el món de la dansa? Bueno, la dansa contemporani fa molta de feina en terra, vull dir, fas molt d'exercicis en terra. A la dansa clàssica feim estiraments en terra, però molt pocs. Nosaltres tenim més base de barra i més equilibri i més puntes i més molt poca feina de terra, que diguem. I la dansa contemporània també, a nivell de, per exemple, músiques, també ja utilitzen un altre tipus de músiques, i a nivell formatiu, clar, la història de la dansa té diferents referents molt diferents, saps? Jo què sé, per tu de contemporani xerraríem de Pina Bau, i de clàssic xerraríem de Margot Fonteyn, saps? Vull dir, té models diferents. Val, no, està bé, jo en aquest cas sí que ho sabia, però és veritat que sempre m'ho agrada que l'oient pugui clar que sí. connectar encara més amb el que tractam. Ara en xerràvem de les activitats extraescolars, ara hi podem anar. Com heu viscut aquest creixement de les activitats extraescolars? Perquè ara tu te poses a mirar, ja no només les esportives, perquè esportives hi ha molta oferta esportiva, però que després oferta no esportiva extraescolar també s'ha multiplicat moltíssim Artà, i no deixant de ser un municipi de 8.000 habitants. Com heu viscut en això? Jo penso que a nivell de sistema fem qualque cosa malament. Jo sempre penso que hi hauria coses que s'haurien de parar dins els centres escolars. És a dir, la dansa hauria de ser. El teatre hauria de ser. Ha estat a vegades el teatre. Sí, però reglat. Sí. Vull dir, com a obligatori. Els escats ara hi són? Els escats ara hi són. Jo crec que hi ha una sèrie de coses que jo diria que són bàsiques per la formació de la persona, que haurien d'estar, s'hauria de donar l'oportunitat a que tothom les pogués gaudir, no només els que poden pagar el cremuller d'activitats extraescolars. Clar. Jo això per una part. Així ja reduiríem, hi hauria una sèrie de coses que haurien d'anar dins el sistema. I després, com ho hem viscut? Malament, perquè és un desgavell. Estic d'acord. És un desgavell d'horaris, perquè hi ha massa oferta. Jo crec que en aquest moment, per un municipi de 8.000 habitants, hi ha massa oferta. I això que, per exemple, nosaltres tenim un criteri molt clar, que nosaltres volem un mínim de 6 i un màxim de 12-13. Nosaltres no tenim grup de 20 ni de 25, que les podrien tenir, i tenim un ordre a l'hora d'inscriure's a l'activitat i demanar jo si una nina me comença a fallar li dic a sa mare, mira, perdona, però és que si no ha de venir pus, en tenim que esperen per entrar. I jo crec que en el final haurien d'intentar que les activitats extraescolars fossin formatives. Fins a certa edat. Fins a certa edat, sobretot, no? Sí, se m'olvida a vegades la part de formació i passar més a competició. Exacte. I després, clar, ja podríem dir, és allò que dius, bueno, que és esport competitiu i no competitiu... No, però és que el que t'has dit, competir contra tu mateix és competitiu. Exacte, però competeixes amb tu. I, clar, ja després també te passa que d'un ventall d'activitats, una nina o un nen que comença a vòlei el primer any només hi va un pit per setmana, però després, ja hi anirien 2. Bé, ara dic vòlei com un altre. Com més l'alumne creix, més hores ha de fer. I clar, arriba un punt que aquell no pot, peta. I després va anglès, va música, va teatre, que està molt bé. No m'estic queixant d'això, que després sempre m'ho estiren les hores, perquè no m'ho estiren les hores, però és veritat que falta una mica d'equilibri. Jo crec que falta una mica d'equilibri i que el que hem xerrat abans, crec que hauria d'haver un criteri més clar a nivell familiars i entre pares o de família i alumne,
haurien de dir, mira, cap a bon nom. No? És vera que hi ha famílies que ho fan, ara segur que hi ha gent que ens escolta que dirà, nosaltres ho fem, però n'hi ha molta que no, n'hi ha molta que si el nen diu, és que vull anar a vòdei, vinga de vòdei, vull anar a bàsquet, vinga bàsquet, vull anar a dansa, vinga dansa, i vinga, vull dir, llavors els fills quan són petits poden fer tantes, però quan són grans és que és impossible. No. Jo crec que han passat de 0 a 100 d'una manera molt ràpida i no sé fins a quin punt això és bo. Per aquest equilibri s'ha d'anar de puntetes i per això que millor que la dansa, no? Exacte. Ara, Antonio, m'ho apuntava una cosa, i és que tu has estat director del Teatre d'Artà i també en la dansa. Menys recordes quan se va crear el teatre antic, ja en el carrer Roques, que si no recordo malament, Antonio diu que el dia que va passar s'havia de fer dansa. Sí. Jo, aquest dia fèiem el fi de curs de dansa clàssica, fèiem el fi de curs que jo organitzava cada any. I sí, jo vaig viure el foc en primera mà, vaig anar... Sí, jo vaig entrar, jo he vist el teatre en flames, perquè jo vaig ser la primera persona que va entrar, perquè vaig haver d'anar per darrere els camerins a veure si hi havia qualcú de les nines que ballaven. I jo vaig veure els cortinats i que tot cremava, sí. Però encara no havíeu començat la funció? No, era el dia de la funció, nosaltres havíem estat allà fins cap allà de 5 i alguna cosa, havien deixat tots els camerins amb tots els vestits i tot a punt, ens havíem anat a dutxar i a menjar alguna cosa per tornaria, i quan jo agafava les bosses per anar cap al teatre, pues ja va pujar una alumna i me va entrar i va dir el teatre crema, i jo, és que bé, em va pegar, i clar, i vaig anar cap allà, perquè clar, jo havia dit a la nina, me'n veiem aquí a tal hora, i m'havien dit, vos deixarem obert, i clar, jo no sabia si hi havia qualcú, i quan vaig arribar allà vaig dir, no, jo he d'entrar, i em recordo que després hi varen venir, bé, no diré noms, però molta de gent, i tothom cridava, surt, que fa tot crema, surt, que tot cau, i jo deia, no, tinc que travessar, perquè clar, el teatre antic tenia els camerins a part i part de la caixa escènica, i tu havies de travessar per darrere. És que si hi hagués qualcú a dins el camarín del fons, no sortia. Només podia sortir travessant la caixa escènica. I clar, jo vaig anar a mirar, no hi havia ningú, i després vaig sortir ja, perquè hi havia una fumada negra impressionant. Bof. Sí. Després varen fer aquest mateix espectacle, el varen fer per les festes d'agost, això era el dia 29, el dia de Sant Pere, que se va cremar, 29 de juny, i nosaltres vàrem fer l'espectacle a principi d'agost a les festes patronals d'Artà, el vàrem repetir el mateix, vàrem tornar a fer tots els vestits, vàrem tornar a fer tots els decorats, i el vàrem fer damunt la plaça del Conqueridor, a damunt un catafal. Se deia el circ de la dansa. Me'n recordaré beníssim d'aquest any. Són coses que no s'olviden. Sí, no, encara apuntava Antoni a mi, per així que era un tema interessant. El circ de la dansa, sí. Vaja, sí. Vàrem fer... Sí, jo he tingut darrere molta de gent que m'ha donat mans en aquell moment, tota la gent que havia fet l'escenografia, ens van passar de dia 29 a dia principi d'agost fent decorats i fent vestits i tot, perquè tot de bell nou? Tot de bell nou, sí. No, sí mateix. Ara ja per anar acabant, perquè tindríem per xerrar moltes hores, per tant te convido que tornis un altre dia. Per anar xerrant, ara no sé si estàs molt... No sé si has escoltat molt el programa darrerament, però ara tenim una secció nova que és la pregunta enllaçada, val? Que el convidat o convidada anterior a tu deixa una pregunta per tu, per saber què ets tu. I tu n'hi hauràs de deixar una en el que ve després, que no saps qui és i tampoc no te diré qui és. Val? Així és més divertit tot. Per tant, la pregunta enllaçada en aquest cas és una mica recta. És una mica recta. Ara hem passat de preguntes que eren preguntes a rectes, qualcú va posar un recte i s'ha seguit a recte, Antoni riu. Sí, no, les primeres preguntes eren més fàcils, aquestes darreres... Ai, no m'assusteu! Quasi iniciaven ser, quasi. Això no m'havien dit, anem a la fosca. No, això és sorpresa. Si no saps contestar, no te preocupes. Sí, no penalitza no res, però sí que tal. I la pregunta que t'han deixat és que anomenis, si pots, evidentment, 10 esportistes artanencs o artanenques al màxim que puguis, que siguin d'èlit, o que hagin tocat l'èlit en qualque moment, que l'hagin tocada
encara que sigui un dia, però que hagin tocat l'èlit. La nostra definició d'èlit no té per què ser primera divisió de lo que sigui. La nostra definició d'èlit és dues categories per damunt lo comú. És a dir, en el cas, per exemple, en el cas del vòlei, que van anomenar el vòlei, qualcú que estigui ja competint a nivell estatal el més amunt que pugui ser, saps? Depenent que han jugat a primera divisió com en Antoni Piris i Antoni Llebrés, que sí que ja te les xifres aquí, ja te'ls vas per daix de taula. Però en això ens referim. No té per què ser qualcú que s'hagi dedicat tota la vida en això, és qualcú que potser ha jugat a segona divisió del seu esport, o que potser en el cas de la dansa no ha sortit a Billy Elliot, però sí que ha fet molts espectacles. És a dir, a dins d'allà molt movem, no té per què ser primera fila. No estem xerrant de Messi i en Cristiano, estem xerrant de gent que està dues passes per damunt lo comú. Sí, exacte. Val? Quan vulguis. Bé, jo de futbol hi ha en Sergi Darder, n'Abdon, Prats, na Xisca Tous, n'Enric Mas, jo crec que aquests, si no els anomenar, me maten. Sí, n'has anomenat un durant l'entrevista, també. En Piris, en Llebrés, també, i no sé quin anomenar més. El vostre? En Albert, clar, sí, en Albert. Albert Garcia, no l'han de deixar, també. No, Albert Garcia, és clar que sí. No sé quan he dit ja, però... 4, 5, 6, 7. No sé si molt més, me'n sortirà. Anteriors, perquè tot el que m'has dit és actual, anteriors... Anterior hi va haver, gent ja molt empiris, no era empiris de les bicicletes? Sí, molt bé. Ell va ser molt anomenat, va córrer molt bé. Dins el món ciclista. Dins el món ciclista. I dins el món ciclista, qui tenim també? Un que ha estat campió del món. Ah, sí, en d'allò. És que campió del món no en tenim molts. Sí, en el Zamora. Molt bé. En el Zamora, clar. Anaves bé, en el Zamora. Te'n queda un. En d'un nou. Te vol capaç de treure... dones? Dones, és que pots tot dir. És que dones, me falta aquí qualcú. A part de Naixisca Tous. N'hi ha hagudes. N'hi ha hagudes. A dir el que nosaltres consideram, n'hi ha hagudes. I a dins el tenis, aneu qualcú de l'escola d'en Joan, de tenis? El tenis... No ho sé. El tenis està... El tenis està ja. El tenis n'hi ha un, el que és masculí. Ara n'hi ha un que promet. Que ha aconseguit els primers punts ATP de la història. Ah, mira, aquest no sé qui és. Veus? Mam? Això era en Matías Torres. Matías Torres, veus? Aquest ja m'havia fuit. Torres Ramis. Però dones... Dones, de Bàrbara Ginat, per exemple, en el futbol, sense anar més en fora. Clar, no, i en el futbol, la filla de les Canelles, aquesta nina també juga a futbol molt bé. N'Irene. No, de la Xisca de la fusteria de Canes Canelles. Què li diuen a la nina? L'ha sortit en el Bellpuig, nosaltres li vam fer una entrevista. Ara no me sona el nom. Nosaltres li vam fer una entrevista en el Bellpuig i aquesta nina juga a futbol. Sí. Ai, Déu meu, que no me'n recordo el nom. Li vam fer l'entrevista en el Bellpuig. Pues aquesta nina, per exemple. Però, sí, és a dir, n'hi havia, no, dones n'hi ha, el que passa que, clar, pots dir que definició d'èlit no anàvem... Per amunt. Sí. Hi ha molt, però vull dir, el que deien sempre, veus que mos queden més els masculins. Sí. I ara, per exemple, aquesta nina en el món del futbol, nosaltres li vam fer l'entrevista en el Bellpuig i sé que molta de gent després mos va dir ostres, és que ni sabien que jugava a futbol, aquesta nina. Hi ha molta gent que en aquesta entrevista no hi ha segur que era en Albert. També, per exemple, en Albert Garcia, jo estic segur que hi ha molta de gent que no sap qui és. Saps? És a dir, jo havia sentit anomenar, no t'hi havia mentit, l'havia sentit anomenar, però sí que sé que molta gent no. No, exacte. Perquè guis. Exacte. Aposta't a dir. És difícil, va. Era complicat. Jo reconec que era complicat. La pregunta per proper convidat o convidada és que la pensis, val? No, ja la tens. Ja la tens, la pots dir? Va, veuràs, més difícil. També guardes un repte. No poden donar les preguntes normals, per favor. Més difícil. A veure, a menys si me sap dir 5 persones que a nivell formatiu hagin fet formació a nivell d'esport a dins Artà.
Vale. Només 5, no li he donat 10. Sí, no, està bé. És fàcil. No, jo també vaig trobar que era molt... 10 són molts. Però bé, però hi són, vull dir que... No, és que en un tenim 10, n'hi ha molt més. No, hi ha en Pep Cabré, que també va debutar amb el Mallorca. Ui, en Pep me matarà. En Pep, que és convidat d'aquest programa. Pep Cabré, perdona'm, tens raó. No he pensat. És a dir... En sèrio, a més ho sé, que en Pep, clar, també és bona dir en el món del futbol. En tenim molts, és que sempre no veurem, és que tenim a tot també tenim en Marc Martí, de les motos que nebot d'en Joan Martí. Ah, també, exacte. Una de les filles d'en Joan Martí ha disputat l'europeu universitari, també de vòlei. A natació també, que no poden fer la llista, me sap greu. No la farem mai, ni en el programa gent ni mai, no la farem. No la farem. Això és una cosa que no la farem mai a la llista, perquè m'ho deixarem qualcú de fora, 100%, per tant, no la farem. Tomeu, me dones permís per no fer-la. Sí, perquè tant mateix. No mos poden queixar, idò, jo que he dit, bueno, podrien tenir més esportistes d'èlit, però la veritat és que ara hauria de corregir les meves paraules perquè n'hi ha molt més. És que això, quan te posa a pensar, pareix que no, però quan te posa a pensar dius, ostres, aquesta, realment tenim una llista. I és que comencen ara que també hi van, perquè ara pensam que ja són edat, perquè comencen ara que també hi van, i qualcun que perquè nosaltres que no m'ho recordàvem i dius, tot el que han tingut i el que està arribant, perquè ara tenim el germán dolç tots en bicicleta, tots en aquí tots dos, que estan allà a una passa de lo que és el ciclisme professional de poder competir a la mateixa categoria que en Enric i dius... Sí. Una cosa hem de dir clara, també jo penso, que Artà estem d'enhorabona. Ara hi anem. Estem d'enhorabona, perquè la part esportiva... És que ara anem, ara el que t'anava a demanar, creus que la salut esportiva d'Artà és bona? Boníssima, en sèrio, jo. És que en el final crec que programes com el vostre fan obrir els ulls, obrir els ulls, les orelles, les orelles en aquest cas, no? Clar, a molta de gent que no coneix aquest món, evidentment, perquè tu dius, normalment les persones tenim una... Tots els que anem al teatre mos coneixem, perquè cal que m'agrada molt el teatre, mos trobam al teatre. I potser els del món de les arts escèniques no coneixen tant la part esportiva, més de competició que vosaltres domineu. Perquè està diversificada també, però. Exacte, perquè està molt diversificat. Nosaltres, després el que passa a la pesquera no m'ho entenem, la meitat de les vegades. Veus? I estem a dos passes. Pots dir que enhorabona a programes com el vostre, perquè en el final donau difusió a un aspecte de la cultura i l'esport artenenc que molta gent no coneix. Sí. Així que enhorabona. I què creu que és més important en el món esportiu en aquest cas? La part mental o la part física? Me pot dir les dues. Jo crec que sí, és que, a veure, per exemple, a la disciplina que jo conec, si tu no tens actituds físiques és difícil, i si no les tens mentals, jo crec que les mentals encara són més importants que les físiques. Jo sempre dic que jo vaig sortir del torrent, i això ho he dit 1000 vegades i ho repetiré més si fa falta, que vaig sortir viva del torrent gràcies a la meva disciplina mental que m'ha donat la dansa. Si no, no hagués sortit. Però la disciplina que te dona un esport d'aquest tipus, el que és capaç de conèixer el cos i de com respondràs i de centrar-te a l'hora de gestionar una situació com aquesta conflictiva, no te dona ni altra cosa, crec jo, saps? Per tant, jo crec que és molt important les dues coses, tant la part mental com la física, evidentment. I com veus les instal·lacions esportives del municipi d'Artà? I aquí fic també lo de que vosaltres no tingueu una sala pròpia, per dir el que comentes, que heu de compartir. Jo sempre dic que Artà té un problema gran en les infraestructures, perquè en té moltes, hi ha d'haver el manteniment, si no malament anem, i s'hauria no sé, com de coordinar una mica més. Per exemple, jo penso que a la sala que nosaltres feim dansa, s'hi podria fer dansa, teatre, ioga, tot el que... Això sí, però no s'hi haurien de fer presentacions de llibres i coses que han de posar cadires damunt el parquet, perquè fa mal bé el parquet, això, per exemple. Ara, si tu me dius... Ja te deman perdó. Gràcies, si tu me dius... No, si tu me dius... Gràcies perquè, jo he de dir, gràcies a l'Ajuntament d'Artà, que ens dona la possibilitat d'anar en aquest espai, però
hauria d'haver un espai per fer dansa, teatre, música si tant vols, coses a nivell corporal, però que no haguessin d'entrar cadires a dins aquell espai, perquè ja hi ha moltes sales dins Artà, per poder fer coses d'aquestes se podria adequar una sala per fer conferències, exposicions, etc. Jo crec que a Artà Ventura li falta qualcú que coordini bé les diferents infraestructures i qualcú que se'n cuidi bé del manteniment. Així tot, mira, dins un poble per un poble de 8.000 habitants tenim piscina municipal, Bé, ara veig que els d'Espadel reivindiquen... És normal. Normalíssim. Molt normal. I jo d'aquí també penso que s'ha de reivindicar, necessitam unes pistes de pàdel perquè tots els municipis en tenen i el pàdel és un esport que creix a tope, llavors seria normal que tinguéssim unes pistes, per exemple, no? No sé, jo crec que en el final tenim moltes infraestructures i se podrien dur millor a Ventura. No sé, sempre no mos hem de queixar tant perquè en el final tenim... No, però avui és dia per queixar-se, és a dir, quan venim a la ràdio és dia per queixar-se, jo sempre me queixo. Sí, jo venc a la ràdio per queixar-me, no venc a pus. No, jo crec que, en sèrio dic que, per exemple, en el teatre d'Artà se podria... El que són els espais culturals d'Artà, no sé, ara m'han dit que s'ha comprat també el museu... Sí. Se va comprar però està tancat. De la nostra, de sí, però està tancat. Vull dir, no té responsable perquè el responsable va en el procés d'estabilització se'n va anar a un altre lloc d'Ajuntament, per tant no tenim responsable. Bé, això és un altre. I per tant està tancat. Això és un altre. Hem gastat 1 milió d'euros sí que és subvencionat, sí que és veritat. Ja. Invertit. Bueno, perdona. Invertit. Perdó. És cultura, invertim. Sí, no, i que estic d'acord en que s'hagi comprat. Com en suport i educació. Sí, invertim. Invertim en identitat de poble. Exacte, invertim. Per tant, no sé, jo a nivell d'infraestructures és un tema que Ventura no domino, jo a més conec el que m'he mogut un poc per dins Artà, però un poc més de coordinació i dir, vinga, posam un espai bé, un altre el posam bé i una vegada que estiguin bé, pues, qui coordina tot això? No sé, perquè estarà com molt repartit, no? I que també no tenim, quan parlaves d'això d'espais, en aquest cas per fer presentació de llibre o coses així, sí, tenim navedeses si vols, però també un poc així més en gros, més enllà de la sala d'actes, tampoc tenim altres zones, que diem que més enllà de la sala d'actes del teatre i la sala aquesta de baix de navedeses, per exemple. Ja. Vull dir que també sí que és veritat que ja va bé, però bueno, també és un poc difícil trobar alternatives en aquest sentit. Sí, exacte. Mira, nosaltres del món de la dansa ja ho he comentat en el principi, com que en el final hem passat per tant de llocs i mos adaptam, m'ha semblat bé, mos adaptam. Però sí, se podria intentar coordinar un poc. I tu que has estat tant d'anys al teatre, com veus la gala de l'esport? Jo la veig molt bé. Jo t'he dit la veritat que les darreres no he assistit, però jo crec que va ser una bona idea, una bona iniciativa. El que no sé si és tan bo és la data que se fa. Se fa damunt les festes i jo he sentit gent que diu, és que clar, damunt les festes tothom té 50 milions de coses que fer. Però és un comentari que he sentit per allà. Abans sempre coincidien la vestida, ara s'ha mogut perquè no coincideix quin la vestida, però te coincideix les festes dels Reis, Nadal, se te mou allà. És complicat. Escolta, trobo que la gala de l'esport és una finestra també, que s'obri en el poble per donar a conèixer tot el que ha estat la part esportiva. I crec que ha millorat molt darrerament, Sí, bueno, perquè les primeres que feren... Sí, i s'ha reduït, no sé, però sí que sí, s'ha com... Sí, m'ha muntat d'una altra manera. Aquesta darrera sí que és que no hi vaig poder venir, sí que és l'única que he fallat, no vaig poder venir, però... No sé si la van baixar, ara hi vinc. Però bueno, sí que s'ha intentat reformular i bueno... Les primeres eren massa llargues. Ara amb aquest darrer presentador que hi ha hagut, sé que han durat molt poc. Sé que han durat molt poc. Un tal fet Toni. Se va dir, m'han dit breu. Li vaig passar a relleu un any. No, jo vaig viure les primeres, quan jo estava de gerent allà,
i eren llargues. llarguíssimes, era una cosa que no tenia fi, i en el final, clar, entre tots han anat acotant. I això que han ficat més coses per mig, perquè ara hi ha actuacions on hi va un concurs al mig, un concurs de preguntes, un jo faig més esport que tu, que un jo en sé més que tu. Per què no a ser de l'any que ve una petita demostració de dansa? Bueno, mira, sí. També, en poden xerrar. Jo estic molt de favor, però jo no som doctor, és a dir, jo justament no som doctor. Ja. Però no, crec que l'esport és una cosa que s'ha de fer, s'ha de mantenir, i s'ha anat acotant bé. Però jo sempre dic que més d'una hora la gent, jo vos puc dir seriosament que més d'una hora un espectacle, hora i quart màxim, no pot durar. Si dura més la gent ja desconnecta. Jo l'any ho té apuntat, crec que va ser incloent foto i tot, crec que va ser hora i 24, hora i 25. De les 4 hores que duraven les primeres, que jo també vaig anar una de les primeres, Les primeres era una cosa infumable. Era molt llarga, era massa llarga. La veritat. Ara ja per anar acabant, te faig la pregunta que dona origen en aquest programa, el que ja l'havíem mig xerrada, pots t'he hagut d'aturar un poc, i és, què creus que té tant d'esportistes d'èlit? Que creu que té tant d'esportistes d'èlit? Jo crec que la gent d'Artà amb aquestes coses són molt especials. Crec que els artanencs mos tirant de cap a tot, que sí, a moltes coses, i en la part esportiva també crec que té, no sé, si tu me dius per què és que té tant d'esportistes d'èlit, és que no ho sé, jo no te podria contestar, però tal vegada és perquè tenim una... Com és que el poble de Veïnà m'ho diuen tantes vegades? És que nosaltres organitzem una cosa en el nostre poble i venen dues rates. I ho organitzeu el mateix Artà i s'ho sent? És així o no? I clar, és que nosaltres són un tambor, ja som en el carrer. Sí. I, vull dir, tenim aquesta com a predisposició i l'esport, sobretot els que vosaltres coneixeu més també que jo, és el fet d'anar tots a l'entreno, has anat tots, i tens com aquesta, jo dic, Artà, som una espècie de tribu. Sí. Sempre vam volgut pensar així. El sentit de perteneixença és molt important. Exacte, nosaltres som una tribu, els artanencs, i som una tribu en són nostres pros i nostres contres, però sabem fer pinya. I en aquest sentit, la part esportiva fa pinya, i fa tribu, i fa poble. Estic d'acord. I jo crec que és això el que tenim, és aquest tarannà que fa que les festes surti tothom, i igual que tenim aquest esperit crític, que, per exemple, jo me poso un micro davant i qualque vegada quan feia feina de gerent me deien alerta, perquè sé més... Com tu, que me queix, mentre sempre mos queixam, i no, han de saber donar una curada de mel, i a veure, Toni, l'han de saber donar. Artà té això, som una tribu ben avenguda, que quan hem de fer pinya la feim, i en la part esportista, pues això sabou, saps? I mira, jo crec que ara a nivell de futbol, quan xerres d'Artà, en Doni i en Sergi, és que tothom coneix Artà. Sí, tothom. I he dit aquests dos perquè són els que gent coneix més. Sí, és que ara. Però així que tots igual, i jo què sé, vull dir que feim tribu. No, estic molt d'acord. Moltes gràcies per dir que mos esteu temps. Ara tindràs el micro obert per poder despedir. Sé que no t'agrada gaire xerrar en el micro. No, ja vaig dir, m'has de tear. Per tant, faràs esforç de despedir-te. Deu haver estat els programes més llargs, crec que. Sí, Està bé. M'agrada. Interessant, però, vull dir, també. Sí, no, haguéssim fet 2 o 3, ja ho dic. Sí. Ara, per acabar, anem a fer aquest breu recull de notícies i començam amb que aquest passat diumenge 9 s'havia dut a terme la quarta caminada per l'igualtat de la colònia, però, per desgràcia, el mal temps se va de plaçar i se durà a terme, si el temps ho permet, aquest diumenge 16 de març a partir de les 10 del matí. Animam i encoratjam a que tothom hi participi i a que venguin a la ràdio, que en Tomeu les té apuntades. No m'ha volgut dir dia, però vendran. A Nit Escaig, el passat 23 de febrer va celebrar el quart torneig del circuit escolar Reis i Dames 2024-2025 a l'escola de les Comes de Porto Cristo. Molt bona participació, com ja és habitual, i molt bon ambient entre tots els jugadors. Aquest cap de setmana també va disputar un torneig d'escacs en el Col·legi Sant Bonaventura.
En ciclisme, diumenge 2 de març, els ciclistes artenens es van traslladar a Eivissa per donar tret de sortida del Challenge Illes Balears de carretera Veloviajes amb el nou trofeu de Sant Joan Terreny Auto, organitzat per Portinatge Cycling Team. A Agility, aquest cap de setmana, el club artenec ha participat a la competició del Club Agility mitjanit, on hi ha hagut molt bon resultat. També, que em sona que ho van dir, però na Paula mos va dir que en Miquel seria internacional i en el final s'ha classificat, han anat a les selectives, per tant, disputarà el Mundial a Portugal, ja vos anirem donant més informació més en man. En volei, divendres 7, un bon grup d'exjugadors del club es van reunir per disputar un partit amb els amics de Sant Llorenç. Els dos equips es mesclaren i es va treure un partit entretingut gaudint una altra vegada del volei, ja que feia estona que alguns no trepitjaven una pista. En bàsquet aquest cap de setmana, el júnior va guanyar i sense passar gent de pena a dins Palma, el sènior va anar a jugar a Eivissa, el viatge no va anar bé i a falta de 7 segons es va perdre el partit, no va poder ser. En futbol, l'Artà va guanyar 1-0 un gol en el minut 90, partit molt emocionant, gol d'en Josep Herrada, que aquest pic sí que puc dir que és gol perquè hi vaig a ser. En futbol ara molt diuen que el Barça ara mateix va 3-1 en el Benfica, no vos han donat el minut i el resultat perquè no venia a cuento, també vos ho dic. I per tota aquesta informació i molta més, com sempre, a les notícies de les xarxes socials dels clubs, a les d'Esports Artà, a les de Ràdio Artà Municipal i, per què no, també a les d'Artà en joc. I ara sí, Maribel. No, jo moltíssimes gràcies per ser convidada, ha estat un plaer, ha estat un capvespre superinteressant, m'ha encantat estar entre vosaltres. Agrair a Ràdio Artà Municipal la difusió que donau a tots l'esport artenenc i també a una altra activitat esportiva tan guapa com és la dansa, i convidar a tots els que mos escolten que si li agrada ballar se posin en contacte, que Dansa Artà té moltes ganes de donar classes i de seguir ballant. I ja ho sabeu, apunteu-vos un manco, si no esteu per ballar, anar a Boraró. Exacte. No, Fem el fi de curs i de 8 de maig. Ara t'anava a demanar? Sí, no havia pensat. Ara t'anava a demanar, quan és la pròxima vegada que va fer? De 8 de maig en el Teatre d'Artà. No han tancat l'hora, supos que serà a 7:30 i 8, perquè és un diumenge. Ho tenim en compte. I sí, normalment feim taquilla inversa, perquè després el que recullim donarà una ONG, i cada any l'han donada una ONG diferent, i bé, nosaltres encantats si veniu a veure-mos, i d'aquí també agrair a l'equip que han fet, perquè he vengut jo, perquè l'altra Maribel dona classes i tothom està molt liat, però que han fet un equip de 4 persones, i en el Roser també, que malament estigui de baixa de maternitat, on és una gran ballarina, tant en el Roser com en la Neus han ballat també a fora de Silla, i bé, agrair-les el fet de que hagin donat aquest impuls en el que és Dansa Artà. I moltes gràcies, estàs més que convidada a tornar, igual que tots esteu convidats, perquè ja te deman perdó. El proper diumenge 23 de març durem a terme el programa número 100, el programa centenari d'aquest programa, que no confiàvem arribaria i ja hem arribat, i se farà a la sala del Teatre d'Artà. Del Teatre d'Artà, a la sala d'Iber. No te preocupis, no va tenir, perquè en el final... Ja te deman perdó. No. Quan te vas dir, jo ja no li ho vull dir. No, Toni, no, és que el problema no, jo penso que no és de vostre ni de tots els que tant de bo hi hagi moltes presentacions de llibres, ni de les entitats. El problema és de la infraestructura, que realment, en lo gran que és, s'hauria d'adaptar a un altre espai, a dins el mateix teatre, que hi ha altres sales, o no sé, a un altre espai en la Bellesa, que fos i que estigués acondicionada sempre ben dit, que tingués el micro suficient, que ja tinguessis tot fet, perquè és que allà cada vegada han de muntar i desmuntar cadires, muntar i desmuntar micros, tot, ho han de fer tot. Llavors, si ja tingués un espai, això, jo mira els anys que fa que ara no estic en el Teatre d'Artà, i ja ho reivindicàvem, per favor, el gran que és el municipi i la quantitat de coses que se fan, adaptem una sala, i en principi m'havien dit que s'adaptarien els baixos de la Barlesa, però després no sé què va passar i ja no s'ha adaptat. Ja ha quedat allà, però de fet s'havien comprat cadires, etc. Per tant, no te preocupis que no tens problema tu. I ja que mos dona el vistiplau, per en servir la sala Ivonne el pròxim diumenge 23 de març a les 5:30 en principi,
Per xarxes, evidentment, ho haureu publicat a l'instant, hi haurà moltes sorpreses, el públic podrà participar, serà format taula rodona, tindrem convidats, tu estàs convidada a participar-hi, ja t'ho dic ara, t'ho he dit allà darrere, t'ho dic aquí. Moltes gràcies. I, estimats oients d'Art en Joc, fins la setmana que ve. Adeu! Adeu!